En Guillem Barceló, portaveu de l'Assemblea de Docents, que ara mateix ha enquebat la roda de premsa que se feia aquí a Can Alcover, en els mitjans de comunicació, i en Guillem ens ve a explicar quins són els motius de la convocatòria de vaga. Benvingut, Guillem. Bon dia. Hola, bon dia, com estem? Sí, bon dia. Sí, bon dia, sí, va bé. Bueno, Guillem, nosaltres hem vist que la roda de premsa ve guarnida, com han dit en el principi del programa, amb una imatge del conseller, una imatge on el conseller apareix lleugerament escorat cap a estribord. I ens agradaria que ens expliquessis per què aquesta imatge, quina simbologia té. Bé, evidentment és un joc en els símbols, però que ve d'una situació en què ens trobam tremendament delicada. I és aquesta imatge del conseller Marc lleugerament tombat, però amb una posició de perill d'acabar de tombar cap avall, l'hem recreada perquè comença a semblar-se perillosament en maneres altres consellers que han tingut recentment. I aleshores, de qualque manera, és el nostre toc d'alarma d'allò que, de fet, no esperàvem mai que pogués ni arribar a passar. Bé, fins i tot, és que és una situació que ens du realment en el surrealisme, i ahir ho deien els companys de tecnologia, no? Ni en els pitjors somnis ens pensàvem que presentàssim 26 fulls de delegació i quan véssim l'esborrany de currículum véssim que no hi ha res. No estan recollides. Allà. Aleshores, això era una actuació que ells pressuposaven a l'anterior govern, no? Però no en aquest. Però no un govern que s'havia posicionat clarament contra l'esperit de l'ONCE i contra el redactat. Perquè, a més de tot això que dius, hi ha hagut un trencament de la negociació amb el comitè de vaga de l'Assemblea. Sí, nosaltres, de fet, no vàrem entendre mai les presses per tancar un acord. Nosaltres sempre li vàrem dir en el Consell que no tenien cap problema en allargar les negociacions els temps que fes falta. De fet, no vàrem parlar de vaga en tot el temps que vàrem estar negociant, en cap moment. Si en cap moment vàrem parlar era perquè la premsa ens demanava i nosaltres dèiem aquest tema nosaltres no el tractam, no volen saber res de vaga perquè estem negociant. Per tant, no hi havia cap pressa en tancar un acord unilateralment. Jo record que el diumenge abans de que el conseller tancés les negociacions en comissions obreres i l'Estei, jo li vaig expressar en el conseller per telèfon, li vaig dir és un error voler firmar l'acord dimecres quan nosaltres tenim una assemblea el dimarts en la que avaluarem el document de la proposta d'acord i llavors també valorem quin procés han de fer per ratificar els centres. Per tant, el Consell està avisat en conversa directa de diumenge vespre, de dia 27 de setembre concretament, de que nosaltres no li donaríem sí els dimecres perquè, entre altres coses, el nostre procés requereix de molta més d'una consulta i el Consell va optar per tancar el diàleg amb aquest acord unilateral amb un dels dos comitès de vaga. Però és que, a més, després nosaltres vàrem fer la consulta els dies 14 i 15 d'octubre i els dilluns després o els dimarts, quan ja van tenir els resultats definitius i havent comparat les actes que ens havien enviat amb els resultats telemàtics que havien rebut i tot, ja una vegada els resultats definitius vàrem anar a Conselleria a entrar per registre aquests resultats perquè l'administració en tingués constància. I tot i que el Consell ha dit que sempre està obert el diàleg, que les portes obertes de la Conselleria que les portes de Conselleria estan obertes, que ell no se negarà mai a parlar en l'assemblea de docents, en cap moment hem rebut no una cridada per negociar, ni una cridada per valorar
una consulta ja on varen participar 5.200. És a dir, que hi ha contacte ni formal ni informal, des d'aleshores, no? I el que més ens dol, ni formal ni informal, no del conseller només, de cap altre membre del govern, ni de la conselleria, ni dels partits que formen part del govern, és a dir, ni de cap diputat que estiguin els partits que estan dins el govern. No entenem aquesta indiferència, de cop compareix indiferència, no? El que havia estat un moviment social en el qual molta de gent s'hi va abraçar, aquest moviment social ara pateix indiferència. Bé, ja veurem com va. Haurem d'agafar Photoshop i esborrar tots els que sortien a les fotos que ara s'amaguen de la foto, de les camisetes verdes. Sí, no som partidaris, és a dir, tothom, jo voldria pensar que tothom que ha participat en totes les mobilitzacions ha participat perquè realment creien en el que estava fent i no per interès, ni electoralista, ni... Ara bé, és molt greu perdre la perspectiva en 5 mesos. Si en 5 mesos se perd la perspectiva i aleshores ja no sabem d'on venim, com hem arribat on estem i què necessitam per mantenir-nos aquí on estem. No sé, jo veig algun dels eslogans electorals avui que comença la campanya que diu et sentiran. Bueno, i mos escoltaran, demano jo. Perquè, clar, les promeses electorals, abans de les votacions a les eleccions autonòmiques, estaven clares. Hi havia unes promeses i ara hi ha un pressupost. Sí, una promesa clara era l'educació serà una prioritat. Quan se diu l'educació serà una prioritat, no sé si se va arribar a dir en cap moment serà la prioritat, però vaja, l'educació està en 9 de cada 10 intervencions de campanya electoral. Això s'ha de veure, que l'educació sigui una prioritat, i allà on més s'exemplifica això és els pressuposts. Bé, no veiem que en aquest pressupost de 2016 l'educació sigui una prioritat i que consti que entenem els problemes de finançament, els greus problemes de finançament. Avui sortia un article del secretari general de l'Estell, un diari denunciant aquest greu dèficit de finançament de les Balears, i pareixia que, estem totalment d'acord, però pareixia com si fos una excusa, no?, de dir hem firmat un acord pírric, però s'ocupa el desfinançament. Bé, el finançament ja era abans de les eleccions, els que tenim, i el deute també. I se coneixia a l'hora de fer els programes electorals, i aleshores tots esperaven que si s'havia de col·locar l'educació com una prioritat, se traurien els recursos d'allà on fos. I si tenim un deute, qualque dia haurem d'auditorar aquest deute, perquè no l'han provocat els docents, ni les famílies, ni els nins, aquest deute. I el sistema educatiu a les Illes Balears encara té moltes urgències que no poden esperar. És així, però és que ho veiem dia a dia. L'associació de directors va fer un informe, més del 51% de centres de secundària tenen greus problemes estructurals, que són urgents. La comunitat educativa Campos està mobilitzada i està fent manifestacions contínuament, té un programa de mobilitzacions ja activat, demanant urgentment una escola, i cada 2 per 3 ara s'ha arribat a un acord a Santa Maria, ja estem també a Bunyola, i el que nosaltres consideràvem que era una urgència, dir, bueno, si hem de posar les bases per una millora educativa a les Balears, ataquem primari urgentment. És a dir, infantil i primari ha de ser l'urgència, perquè ja podem desdoblar cursos a secundari, ja podem que si els infants
no tenen tots els recursos que haurien de tenir a primari. Si els centres no tenen tots els recursos, no se detecten les mancances, no se detecten aquells infants que van passant curs rere curs a primari i no assoleixen les competències per poder progressar dins el sistema educatiu, i aleshores el fracàs escolar no s'ataca des de l'inici. Aquest pla de xoc que nosaltres demanàvem, esperàvem que s'hagués reflectit els pressuposts, i no és. No ha hagut aquest pla de xoc que se demanava, no? I lluny d'això, per una altra part, el que s'ha intentat de qualque manera és arribar a acords amb un sector de la comunitat educativa i dir per activa i per passiva que el que estan mantenint els docents és una vaga virtual. Quina resposta o quina valoració feis d'aquesta vaga virtual? Bé, nosaltres avui li hem respost que si se diu que la nostra vaga és virtual, Ventura, aquest diàleg del qual fa gala el conseller, Ventura és el diàleg que és virtual. O Ventura és l'acord que va signar que és virtual, perquè és un acord que compta només en el suport de 3 sindicats dels 6 que hi ha a la mesa sectorial, amb una majoria molt ajustada, i aquest conseller ha aconseguit això, dividir els sindicats a la mesa sectorial, com feia temps que no hi estaven. I mateix UGT ho denunciava, i és curiós perquè el que denuncia UGT en el marc de la mesa sectorial és el que denunciàvem nosaltres en el marc de les negociacions del comitè de vaga. Sembla que el conseller té un camí traçat, i si puges en aquest camí, molt bé, però si li planteges aspectes que no estan en el seu camí, no t'escolta. Ell diu que t'escolta, però en realitat no t'escolta. I en quant a la LOMQE? Bueno, aquest és un dels altres temes, dels grans temes. La LOMCE havien de començar la legislatura amb mesures de minimització de la LOMCE, que no han vist per enlloc, però és que se mos va prometre, bé, no se podien derogar el currículum, no se podia fer una actuació, diguem, de xoc en el mes de juliol, perquè el curs havia de començar en normalitat, i se mos va prometre que hi hauria un procés de redactar aquests nous currículums, i que aquest procés, a més, seria participatiu. Però, clar, un procés participatiu que se limita a fer un esborrany, demanar esmenes, no acceptar les esmenes, no explicar quin procés se segueix per acceptar unes esmenes o no acceptar-les, ni explicar-te qui s'encarrega d'aquesta feina, ni contestar les esmenes. Bueno, és un procés participatiu de la vella escola, de la vella política, però no de la nova política que tots esperàvem que arribés en el consolat de la mà. I mentre això està passant, les avaluacions de l'11 a primària continuen en marxa, no és així? Sí, de moment el que ha escrit sobre les proves l'11 està en el guió, que el podria haver firmat l'anterior consellera o els altres dos consellers que hi havia el govern. És a dir, el que se mos ha passat a les proves l'11 de primària, de moment és exactament el mateix, s'avaluen les mateixes competències, les proves són simultànies, etc. És a dir, tot allò contra el qual ens vàrem manifestar, contra el que vàrem fer una campanya intensa de boicot i una jornada de vaga en el mes de maig, que per cert el conseller ja ni se'n recordava l'altre dia perquè va dir que feia més d'un any que no se feia vaga, quan un parell de dies abans de les eleccions els docents vàrem tornar a demostrar el nostre compromís amb la millora de l'educació, i aleshores tenim exactament el mateix. Ara aquesta vaga virtual que diu, ara la real, tindrà la seva primera vaga com a Consell d'Educació, i veurem l'abast, perquè també els ànims, com que fa estona que la cosa s'ha calmat, creiem que seran capaços de fer una mobilització així com toca per dia 15, o no? Bé, totes les passes que com a assemblea han donat, i a lo millor és fruit de que són passes que venen després d'un procés de discussió, de deliberació i a vegades discussions enceses, intenses. Fins ara totes les passes que hem anat donant han estat passes segures. Cada una de les mobilitzacions que hem plantejat han tingut èxit, fins i tot quan contra moltes de les opinions em deia que no tindrien èxit.
i que ja la gent està molt calmada. És vera que moltes d'aquestes han estat en un context en l'anterior govern, però la darrera consulta en els centres, que també se va arribar a qüestionar, va aconseguir mobilitzar gairebé 200 centres. No me'n recordo la xifra exacta, però... Bé, més del 40% del professorat. Sí, és a dir, però, i a nivell de centres, moltíssims centres, a totes les Balears, a les 4 illes. El context no és el mateix, i és vera que han perdut molt d'actius, entre moltes altres coses, perquè molta de la gent implicada en l'assemblea també està implicada en processos polítics i en partits, i ara està amb una situació en la que no està abans, però els problemes segueixen sent els mateixos. La vaga tindrà èxit o no? Nosaltres cridam a secundar un dia de vaga, perquè estem convençuts que els docents seguim compromesos en la millora del sistema educatiu. Però jo llanço una pregunta. Serà capaç aquest govern d'imitar els governs del Partit Popular? És a dir, fins ara el col·lectiu de treballadors docents són l'únic col·lectiu que quan parla de vaga ningú s'asseu amb ells a negociar. Cada vegada que hem cridat a una jornada de vaga mai hi ha hagut un procés, excepte després d'una setmana i mitja durant la vaga el principi de la vaga indefinida, que després d'una setmana i mitja o dues mos varen cridar a negociar. Fins ara, totes les jornades de vaga mai han vengut precedides d'una asseguda, un despatx, una negociació. Són l'únic col·lectiu. Els metges parlen de vaga i tot d'una els asseuen a una taula. Els serveis generals ni parlen de vaga, l'insinuen, i tot d'una el govern s'asseu amb ells a negociar. Qualsevol col·lectiu, emalles, que sigui, planteja la vaga i ni tan sols és necessari que hagin d'anar a la vaga perquè hi ha resposta immediata dels polítics. Els docents, quan parlant de vaga, el conseller avui diu no sé ni els motius ni ningú m'ha dit res. Bé, nosaltres entenem que això és un menyspreu cap als docents, però més enllà d'un menyspreu cap als docents, en aquest cas és un menyspreu cap a les famílies i cap als infants que han de patir una jornada de vaga perquè el govern no s'activa davant una protesta compromesa com és la vaga. I quines són les nostres demandes, totes aquestes que has dit? Tornem a demanar negociació amb aquesta jornada de vaga. Sí, nosaltres dèiem, el pressupost no basta. Si hi ha un increment del pressupost en educació d'un 5% més, que això equivaldrien a uns 40 milions d'euros, hi ha allò necessari perquè hi hauria els dobbers per poder arribar a un acord ràpidament. Aleshores, aquest acord que nosaltres no hem signat i perquè no estem d'acord, no cobria allò bàsic que nosaltres consideràvem que era un pla de xoc urgent infantil i primari i el retorn de certs complements. Aquest acord no el van signar. Evidentment nosaltres pensàvem quan arribin el pressupost veurem per què no ens ofereixen res més. Evidentment no hi ha doblers. Nosaltres volem que hi siguin els doblers. Jo tinc la darrera pregunta, perquè ara en Pere i na Laura Camargo que l'han d'entrevistar, i no sé si jo encara tindré temps de xerrar més o no em porta també, Guillem. La darrera pregunta és pregunta del milió. D'on pot treure el govern aquests 40 milions? Bé, no crec que sigui feina dels docents, valid de dir del govern, d'on ha de treure aquests milions, quan són els partits que estan en el govern els que se varen comprometre a arribar a aquest 10% d'augment del pressupost en educació. En tot cas, per premsa, evidentment ha sortit que podem plantejar una opció, que és el tema del deute, i nosaltres consideram que diuen tècnicament no és possible, diu el govern. Humanament és possible, i si humanament és possible, tot és possible. Si els bancs no se venen a renegociar un deute, que mos diguin els docents quins bancs no se venen a negociar un deute perquè se puguin cobrir necessitats bàsiques en educació, i nosaltres respondrem. És a dir, no concebem que un banc que a més, davant un deute que no acaba en el 2016,
no pugui renegociar el pagament perquè aquests dobbers vagin a necessitats urgents de la nostra societat. Tu has dit, si hi ha 40 milions més del pressupost, no haurà la vaga o se desconvoca indefinida? Bueno, si a nosaltres ens cridessin a negociar i ens plantegessin solucions a el que nosaltres demandam, que és ara mateix tema pressupostari per poder firmar un acord i una major transparència en el procés d'elaboració dels currículums, l'11, evidentment això automàticament se du directament a assemblea de valoració, tot d'una. És a dir, immediatament nosaltres en casos d'urgència convocam assemblees en 24 hores, si és necessari. La pregunta era per desconvocar la vaga general. Indefinida, vull dir, cony. Jo penso que no me correspon a mi dir-ho. A mi, com a membre del comitè de vaga, me correspondria urgentment convocar una assemblea i dir, senyors, tenim això. I són els companys i companyes que haurien de dir ara toca desconvocar o ara toca acabar de veure això, esperar un poc i veure si això se materialitza en l'aprovació o no. Jo no ho sé, que evidentment no hi ha cap dubte que no hi ha cap ganes de fer vagues perquè sí. Tots sabem el sacrifici que suposa per tots, per els alumnes, per docents, per les famílies, la qüestió de la vaga. Molt bé. A Miquel Àngel ha dit que era la darrera pregunta, però a mi m'agradaria... No, jo ho he dit per qüestió de temps, perquè ens falta en Pere i hem de parlar amb la Laura. Molt bé. Anem a veure. En el discurs d'investidura de la senyora presidenta Armengol, ella, me'n record perfectament, va demanar a tots, i ens van fer una foto molt maca, tant amb en Martí Marc com en la presidenta del govern, ens va demanar que si s'equivocassin, nosaltres els hi diguéssim, els avisàssim, no? A mi m'agradaria saber si tu creus que ha arribat aquest moment, és a dir, s'han equivocat? Jo penso que s'estan equivocant. Si m'equivoc, digueu-m'ho, bé, no sabem ja com li hem de dir. Dia 15 vaga. I aleshores, com que ja no sabien com li havien de dir, dia 15 anirem a la vaga i a partir d'ara el govern té la paraula. Molt bé, i de moltíssimes gràcies, Guillem, per venir aquí en els nostres estudis, després de la roda de premsa que heu tingut aquí baix, i bé, ara tindrem una entrevista. Sí, però no te'n vagis perquè no mos convé primer en Pere, que ja va en el final a lo millor s'arma debat i no mos convé que en Pere mos parli de la racionalització de les aules i no te'n vagis, Guillem, perquè com que tindrem un polític de Podem, a lo millor també li pot fer qualque pregunta o suggeriment. Després de l'apunt d'en Pere, entrevistarem a Laura Camargo. Ara, la secció de l'apunt d'en Pere Carrió.